Moltes gràcies a tots per venir. Aquesta és la primera de dues xerrades que organitzem en el marc de l'exposició de Forma del Temps, que té lloc aquí a la sala principal de Casa d'Itàlia, que vam inaugurar el passat dia 15. Els que no l'heu vist teniu l'ocasió de veure fins al dia 23 de febrer. L'exposició reuneix una tretzena d'obres, breument us introdueixo el tema, que totes elles tenen el tret comú de proposar connexions, relacions amb altres disciplines. És a dir, és una exposició de vídeo que estableix connexions amb la música, amb la dansa, el teatre, inclús amb el cinema. I avui, del tema que volem tractar, aquesta relació tan fructífera durant tants anys que és entre la música i la imatge en moviment, en la creació. Des de l'UC sempre hem volgut indagar i abordar aquest tema. Ja fa uns anys vam fer un sentit més ampli amb l'exposició a la Virreina de Watson. Després hi vam tornar fa un any i mig de ple quan vam fer l'exposició gran d'Andy Warhol, que seria també un clar exemple d'aquest maridatge que s'estableix entre la música i la videocreació, i ho hem seguit abordant en diferents edicions, a través de debats i seccions. I per això crec que avui ens fem una il·lusió saltar-vos a les tres persones que hem convidat, perquè creiem que són idònies per parlar d'aquest tema. Ara us presentaré breument. Tenim el Martí Sales, el Joan Pons, crec per tots com el Petit Aclarit, i el Marc Roca. El Joan Pons, començo per tu, el Petit Aclarit és músic, compositor, crec que tens damunt del cine. Sí, vaig estudiar cine. Si no m'equivoco, has muntat també el so a pel·lícules com el del Serra. Per tant, un personatge que reuneix diverses disciplines. El Petit Aclarit treu el seu primer disc el 2007 i en porten 6. M'han dit que no em fan setè. Sí. I de fet, l'últim disc ara fa just un any que van treure l'últim disc del Triangular. D'aquí parteix una mica, per tirar una mica, crec, la partida de la xerrada. El Triangular és un disc que es concep en 3 parts, i ens ho explicarà molt millor. Són 3 trilogies, i la primera trilogia va acompanyada, o en sorgeix d'aquesta, 3 videocreacions, dels quals són responsables també en Martí, en els seus companys de la productora. Introdueixo així, el Marc Roca és realitzador, part de la productora Escafior, juntament amb el Marc Cuscó i l'Artur Torts, i són qui han dirigit, realitzat, muntat aquesta trilogia dels 3 videoclips que ens explicaran amb calma. I el Martí Sales, que segurament molts el coneixeu també, és escriptor, músic, poeta, artista, podria dir també, i és el responsable del guió de les videocreacions. Per tant, res més ja ho veiem, moltíssimes disciplines ajuntades amb un mateix escenari, o sigui que crec que és idoni perquè ens parlin d'aquest tema. Només recordar-vos que el pròxim dimarts tenim la segona xerrada, que en aquest cas parlarà de la relació entre el teatre i la imatge en moviment. Tindrem el Marcelín Tonet en conversa amb el Roger Bernat i la Eva Sòria, que té de l'Institut Llull. I per últim acabar, dir-vos que quan acabi la xerrada es podrà veure l'exposició aquí baix i també podrem prendre una cervesa, que aquí no la sala principal, per debatre tot el que s'haurà dit avui. I si res, tot vostre. Bueno, gràcies per convidar-nos. Estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres. I el que hem pensat una mica entre els 3, tot i que no ens havíem trobat abans perquè tots vivim allunyats de com les nostres disciplines, però alhora estem com en prou contacte, és com projectar algunes coses i després parlar de l'aspecte que més controla d'aquella projecció. En aquest cas ells sempre s'han encarregat de realitzar, ell ha escrit tota la guió i ha pensat els personatges, etc. de la trilogia, i jo vaig fer la música, jo amb els meus companys del Petit Aclarit, i crec que el més interessant serà començar per visionar la trilogia i després cadascú comentarà una mica el seu aspecte. O voleu fer una mini presentació? No, som-hi. Som-hi? Som-hi. Go!
Gràcies. Doncs, està ben mirar-ho després de tants dies. Una mica el que penso que relaciona l'exposició i el que fem nosaltres és que cada cop que plantegem, o sigui, jo com a artista em pregunto per què he de fer un videoclip, no? Molts cops. És una discussió que molts cops tenim amb la discogràfica o fins i tot amb un mateix, no? Què significa tu per què estàs fent música i com s'ha de vendre aquesta música. I d'entrada sempre tens la intenció de fer les coses ben fetes, no? De dir, bueno, fem el que s'ha de fer, no? Busquem les cançons que són més fàcils o les cançons que són més atractives o més bones i fem un videoclip que ens ajudi a vendre el producte una mica, com si fos un anunci, que és el que són normalment els videoclips. Però el que ens acaba passant quan ens hi enfrontem és que no som capaços de fer això, sinó que intentem que l'obra continuï, l'obra entenent que el disc és una obra que per nosaltres ho és, que continuï en tots els seus aspectes, ja siguin les fotografies, en els cartells, en els videoclips, no? I jo crec que sempre acabem arribant a punts, o en aquest cas és potser la constatació més clara, que arribem a llocs on potser d'entrada no hauríem arribat si no ens plantegéssim exactament què és el que volem explicar o què és el que volem fer. I en aquest cas, el fet de tenir la trilogia i tenir ganes de que el disc anés sortint amb una cançó de cada part i tingués com una narrativa pròpia, va ser la manera en què vam pensar que estaria bé vendre el producte, però sense fer-ho gens comercial, que és una de les coses que no ens en sortim encara d'intentar vendre les coses amb ganxo, que tenen el ganxo però no és un ganxo comercial, no? Però en el qual nosaltres ens hi sentim molt més pròxims i molt més convençuts. O sigui, jo veig aquest videoclip i em sento molt més a gust i molt més convençut i crec que és molt més afí al projecte i a la cançó que no pas si sortíssim fent un playback i sembli un puto anunci, que és el que acostuma a passar en els videoclips, no? Que jo veig de molts grups. I quan pensem això, de seguida pensem en la família, no? I una mica, quan jo veig aquest videoclip, veig tota la meva família, la gent que estem ara, és com una mena de comunitat ultrafísica, de persones amb les quals no em veig capaç de fer-ho sense ells, no? Tothom qui surt en el videoclip, o són amics o són part intrínseca del projecte, ells igual, i l'encàrrec que li vam fer a en Martí i a l'Escafior Films, que són els Marcs i l'Artur, que l'Artur és el teclista del grup, va ser intentem fer una trilogia i vam marcar alguns conceptes molt mínims, però busquem qui és la persona indicada, no? Que molt sovint per nosaltres és més important això, qui és la persona que farà això, que no pas què és el que ha de fer. Quan fem fotos o quan fem altres coses és el mateix, o quan fem el disseny gràfic, no és tant què és el que ha de fer, sinó qui és la persona. I quan vam pensar que havia de ser una cosa narrativa, vam coincidir tots directament en que la persona havia de ser en Martí, perquè ens agrada com escriu, perquè ens agrada emmirallar-nos amb ell com si nosaltres som a la música el que ell és a la literatura. Segurament no és ben bé així, però una mica és el que ens agradaria ser. El Petit de Galeril vol ser el Martí Sales de la literatura dins de la música. O sigui, agafem les persones que ens semblen que estan fent coses interessants o que... Sempre amb aquesta por de si voldrà fer-ho o no, i recordo que, com a anècdota, que aquest disc es va gravar per parts i la tercera part
no estava ni tan sols feta quan li vam demanar l'encàrrec, però li vam dir és igual, fes 3 videoclips, però la tercera cançó no l'havia sentit i la segona no ho sé si l'havia sentit. Bueno, és que encara no sabia quina era la segona. Pot ser això. Exacte, o sigui, n'hi havia com un parell o 3 i tal. Exacte, no se sabia quina seria la cançó indicada. Total, que jo recordo que estàvem a punt d'agafar un avió i anava deixant el dia perquè em sabia greu dir-li això, de dir, fes-ho, perquè no tenim temps, ells han de començar a pensar com s'ha de fer, però no et puc passar la música perquè l'anem a gravar avui. I al final vaig esperar fins al moment, saps que... quan puges a l'avió. I et vaig trucar des de l'aeroport de Barcelona, els 3 últims minuts que tenia mòbil, per dir-li, Martí, sí, això va tot endavant. Perquè us n'anàveu a gravar la tercera part a Nova York. Exacte. Això ho volia dir perquè és molt xulo dir. Però ho dic jo, ho dic jo. Sí, perquè quan m'ho vas dir a mi va ser com, joder. Ja, perquè ell havia estat a Nova York també fent un llibre. Som gent luxosa. Aquí et deixo la... com es diu? La torxa. Això. Va ser molt divertit perquè quan m'ho va proposar, tal com diu des de l'aeroport, em va fer aquesta mateixa explicació, no? Ens agradaria molt que fessis el vídeo d'aquests clips i tal, perquè m'agrada molt, perquè quan hem pensat en narrativa hem pensat en tu. Clar, i als meus llibres no hi ha narrativa. No hi ha principi, nus i desenllaç, no hi ha personatges, no hi ha escenes, vull dir que és com... Bueno, hi ha unes narratives molt estranyes i a mi em va fer molta il·lusió que contemplessin aquestes narratives com a possible narrativa pels seus clips, però al començament va ser una mica estrany. Però ja li vaig fer aquesta reflexió, però vaig dir, no, t'agrada com escrius. I llavors vaig dir, vale, doncs com que sempre el més divertit és fer el que no saps fer i el que saps fer és més avorrit, doncs vaig dir, ja que no ho he fet mai, vinga. I em vaig posar a pensar en el tema. Me'n vaig oblidar del tema, vaig seguir fent la meva vida, van passar no sé quant temps. Un mes o 2? Sí, i jo el tenia per allà al darrere, però no... Bueno, i el que sí que me'n recordo és exactament el dia que estava escrivint una altra cosa molt concentrat i de sobte, no sé si us passa això, perquè quan esteu molt concentrats en alguna cosa, esteu molt concentrats en alguna cosa i esteu molt concentrats també en si només. Vull dir que, no sé si m'explico. És a dir, que esteu en un estat d'alta concentració. Que la cosa és important, però també hi ha l'estat en si. I aquest estat en si, de sobte, es pot girar cap a un altre lloc, que és el que em va passar. Llavors, de sobte, jo estava concentrat en allò, però es va encendre una cosa que estava per aquí al darrere, que eren els guions dels clips, i la concentració va fer pum, i se'n va anar allà, i vaig agafar un altre full i vaig escriure els tres clips, i es va posar a lloc. I vam fer un Skype. Vam fer un Skype des del pont de, no sé, Brooklyn, sota de Starbucks. Sí, però també hi havia cobertura wifi d'un... com es diu? Flea markets, d'aquests de... sota un pont que... Tot això sona molt guai, però les nostres vides, normalment, no tenen res a veure amb Skype, no veiem els fer guions a videoclips. De bo, no és en plan una falsa humilitat, és que no és així. Si fos així, escolta, mira, també ho diríem i no passaria res. I tant. Vam fer un Skype, vam xerrar, us vaig explicar el que jo havia pensat, que és una miqueta el que heu vist, però una miqueta, en essència, no? Sí, en la llavor, i vam començar a xerrar i vosaltres em va dir, doncs això em molaria tal, i vam començar a treballar junts. Però la idea, em penso que l'únic que em vas dir és els membres de la banda es moren. Ens hem de morir tots. Sí, ens hem de morir tots, cada clip ha de ser independent, però part d'una unitat més gran, que és el que intentàvem. I no Netflix. Quin visionari. El concepte comercial sempre el seguim, però se'n pots acabar contrabancant. I llavors vaig pensar que estaria molt bé que fossin peces d'un puzzle que tinguessin maneres d'aproximar-se al tema molt diferents. Que es completessin, però si us hi fixeu, els tres clips són molt diferents. O sigui, un és en primera persona d'un que es mor, que no saps qui és, i pot ser molt càmera lenta, molt dramàtic, fins i tot,
El segon és els personatges d'una Unicom van morint d'una manera bastant catxonda, trobo, vull dir que dos que els hi cau un arbre al damunt, l'altre que li passa d'un tractor, vull dir que ja té un punt més humorístic, i el tercer té un punt molt linxià, sobretot pel lloc, que això va ser donat per vosaltres, que és la gran sala de festes Grins de Pons, i a Pons, Lleida. I bueno, jo crec que la gran peça de l'últim clip és el Lluís Gavaldà, que espero que l'hagueu reconegut travestit de cantant. Ningú el reconeix mai. Ningú el reconeix? L'heu reconegut? És un altre cop... El cantant dels Pets era fer un... Intentar fer un guinyo comercial i... És una cosa impossible. La vam disfressar bastant, però jo crec que... Estava convençut que tothom reconeixeria, saps? Estan dubtant entre el Gerard Quintana i el Lluís Gavaldà. Vam fer una llista de possibles... Sí, també hi havia... Molt divertida la llista, ja. Que Lluís Gavaldà i Gerard Quintana... El que no es pot dir... Miqui Puig... Però al final va ser el Lluís Gavaldà i que ho fa brutal. O sigui, jo quan el vaig veure i després de veure el clip vaig flipar molt. Era molt guai. I llavors, i per acabar el meu trosset d'explicació, el que vaig intentar és fer una miqueta el que faig amb la meva escriptura, o sigui, fer una narrativa que acabés d'explicar una història, que haguessin passat coses, però que s'expliqués, doncs, que no sapiguessis ben bé qui és el mort, que es mantingués unes intrigues, que hi hagués uns humors, però que no estigués quadrat, que tu haguessis d'inventar i pensar, que hi hagués una mica de misteri, que hi hagués una participació activa del que ho rep, no? Perquè no fos mastegat allò com un nom i no ens agrada. Que això és una mica el que li passa a les lletres del Petit de Cal Griu. Que no són tancades, no és allò chico encuentra chica i no sé què. Normalment són lletres que s'expliquen tal qual les has dit tu, que qui ho veu ha de fer part de la feina, o sigui que s'ho ha de fer seu si és que hi connecta. Bueno, de fet, a mi això és molt guai, Nova York, Skype, la festa de la Ola... Jo vaig fer un Skype i ens van arribar una espècie de guions amb morts, ambulàncies, accidents, no sé què, i després el pressupost estava aquí, això era Joan Bontiner, Llavors, la primera trucada va ser impactant, perquè va ser, hòstia, com ho farem això, Joan? No sé. Però és veritat que els guions tots donaven com per explicar-se des d'un to molt diferent i això ens va motivar molt des de l'inici i crec que és la gràcia de la trilogia, que cada un té el seu to i els tres van desvelant coses internes entre ells i això ens va donar molt joc des del principi. També de trobar aquest equilibri que també hi és a les lletres i crec que també en el que escric entre allò obert i allò abstrus. És a dir, no volíem fer el videoclip mega arti que no s'entén res, saps? Que n'hi ha molts també, saps? Coses absolutament super obert, tan cool que ni t'enteres, que deien. No volíem que fos, sempre és aquest equilibri de, hòstia, ens agrada molt que sigui obert i polisèmic, però no absolutament espaterrat. Hi ha d'haver una cosa, no? Sí, hi ha d'haver alguna cosa. Una emoció, una sensació, alguna cosa que sempre et mantingui com en connexió, que això és de vegades coses que en el videoart es troba a faltar, no? Quan està ben fet, no, però és aquella por, no? Per això era interessant trobar també de considerar-ho això, perquè després això quan ho intentes vendre, això què és? Un curtmetratge, videoclips, videoart, és un format que no acaba d'encaixar en res concret, però que té una mica de tot, no? I al final el videoart moltes vegades, per mi, ha de tenir això, ha de ser una obra artística amb una emoció, una sensació, un missatge, alguna cosa concreta. Quan és una cosa d'aquestes tan arti que no es pot ni... Per mi és fum, i llavors deixa de tenir interès. Per mi, és una cosa molt personal. Bueno, el format ens va de seguida despertar molt interès. Sí. I ara sembla una cosa molt estranya, però l'altre dia estava buscant els mejores videoclips de la història. I el número 1 era Thriller de Michael Jackson, que és un curtmetratge de 15 minuts. És el mateix. Hòstia puta. I, bueno, el que és curiós també és que
no ens coneixíem, nosaltres no havíem fet mai res junts, hem actuat alguna cosa, però en termes de ficció res. I trobo que d'atmosferes, de sensacions i d'ambients anaven bastant alineats, tot i no saber-ho. Perquè plantejar el primer videoclip com més dramàtic, el segon tragicòmic i el tercer linxar no és tan obvi, diguéssim. Però tu tenies ja una idea d'aquestes que vam captar des del guió i això ens va portar a una sèrie de referents, a investigar una sèrie de vídeos que ens van ajudar a pensar com fer-ho. I aquí, bueno, he portat algunes coses que ens van ajudar a imaginar com fer les teves històries. Coses que jo no havia vist i fa molt riure. Mireu. Si el personatge de l'ambulancier, de seguida que vas portar el guió, nosaltres ens obrim el cap aquesta pel·li fantàstica de Scorsese, Bringing Up the Dead. Que no hem parlat d'en Teula, que és Bueno, clar. Teula és un personatge que és el que porta l'ambulància, que per nosaltres és una mena de gurú existencial que ha d'aparèixer una mica en tots els projectes que fem i que això crec que sí que et van dir que... Sí, havia de sortir en Teula, que jo no sabia qui era, em van explicar qui era... En Teula ha de sortir, i llavors fes el que vulguis, i ella va fer com una mena de link entre tots els vídeos, no? Que és l'únic personatge que apareix en tots els... Que és una mica... A mi el que m'interessa del personatge de Teula, i crec que estava molt bé el teu guió i que ho hem aconseguit reflectir bastant bé, és que mai saps si escapa, si s'anticipa, si és l'assassí o si és el salvador. I això crec que és una cosa interessant i que lliga dels videoclips i aquests referents van molt bé per això, perquè és una espècie de taxi driver ambulanciero, té un món interior super pertorbat mentre treballa en els passos i parlant. Taxis in the taxi. 62 Henry, 487 West 22. Report a very bad smell. No further information. Larry, swing over to 10th. We're going to have to run one of these calls. Relax, will you? Teula és Nicolas Cage. Not driving. Català. Whenever there's a patient in the back, you're also in the back. The doors close, you're trapped. 5 or 6 in the morning is always the worst time for me. Just before dawn. Just when you've been lulled into thinking it might be safe to close your eyes for 1 minute. That's when I first found Rose. She was on the sidewalk, not breathing. I'm not feeling very well, Larry. So we were headed to the hospital. Middle of the night. You get no sick time, Frank? No time of any kind, everyone knows that. No, take me back. Put me to bed. I surrender. We've done enough damage tonight. I'd always had nightmares, but now the ghost didn't wait for me to sleep. I drank every day. Help others and you help yourself. That was my motto. But I hadn't saved anyone in months. It seemed all my patients were dying on me. I'd waited. Sure, the sickness would break. Maybe the next call, maybe tomorrow. The feeling would drop away. More than anything else, I wanted to sleep like that. Close my eyes, drift away. Bueno, ja està. Si no ho deixaré tot. Vale. No, crec que a nivell d'atmosfera, de història, de sensacions, el personatge de Teula ve tenir alguna cosa d'aquesta. És un misteri permanent. És un tio molt misteriós, sí. I el teu guió ja tenia això. I crec que en cada videoclip té un paper petit que es va desvelant fins que al final la sospita es torna real, però apareix un element dissonant que és en Gavaldà que se suma a la sospita, és a dir, quan sembla que revela que ell és algú, potser no ho és. I això és maco i crec que ho vam aconseguir transmetre bastant bé. I una altra cosa que, bueno, no sé si estarà d'acord o no, però jo crec que tot parteix una miqueta, encara que jo no tingués l'última cançó, tot parteix també d'aquest ambient que havíeu creat amb les cançons, és a dir, les cançons donen un rotllo molt especial, és a dir, jo estirava d'aquest rotllo. És una mica què és abans, l'ou o la gallina, no? Això perquè a mi el que m'agrada, no? M'agrada pensar que
són mons que van en paral·lel. Per mi les lletres, o sigui, jo no hi sé veure la lletra de la cançó dins d'aquests videoclips. I això li va passar a molta gent, li va passar a la mateixa discogràfica que va dir que ja els hi havia passat altres vegades, després ja passarem un vídeo d'una anècdota, però és una mica és que les lletres no tenen per què explicar, o sigui, aquí s'està explicant una altra cosa i poden haver coincidències de sensació i coincidències d'emocions, però potser sí que recau més en l'ambient de la música, de l'estètica, que no pas en la lletra, perquè la lletra... Potser en el primer videoclip sí que té alguna cosa. La lletra també té alguna cosa de crear una atmosfera que no és estrictament semàntica, és a dir, a mi m'agradava molt agafar-me a lo que desprèn la lletra en general i no concretament narrativament. Però recordo que tu, en el guió, que hagués estat interpretant per el guió que es podia llegir, perquè tenia... Era un guió, no? Cinematogràfic, quasi, hi havia frases que coincidien en moments, no? De fet, n'hi ha. Sí, s'han conservat alguns d'aquests moments que hi havia una paraula molt concreta de la lletra, que en aquest moment et passarà això, i passava. Ara no me'n va el cap al cap, crec que n'hi ha diversos que agafaves com un petit segment, no? Com una mini frase i deies això és com un moment important de la lletra i connecta amb l'univers del disc. És com... Sí, però en general fugia de la idea típica del videoclip com a il·lustració. Totalment. Que tu agafes la lletra i fil parlant, no Heavens Door hi ha un senyor trucant a la porta. Seria impossible, també. Bueno, amb les lletres seria un bon exercici. Seria una prova divertida. Seria una prova divertida, però jo crec que donat tot el material era molt més interessant jugar-hi sense voler redundar. O sigui, si una cosa dona informació, l'altra dona una altra i l'altra dona una altra. No se solapen perquè vagis explicant el que no s'ha d'explicar. Llavors vas creant capes que tenen a veure amb les emocions, amb les sensacions, tant a nivell de música com a nivell de tractament de la imatge, com a tractament dels tempos, tot és molt atmosfèric, però sense ser estàtic. Això la veritat és que ens va costar molt, Clar, aquí és on apareix un dels grans hàndicaps que crec que quan jo vaig fer l'encàrrec, ell va fer el guió i ells van acceptar la realització, ningú hi va pensar, i és que els tempos cinematogràfics, narratius, no tenen per què funcionar amb la música, i això és una de les grans traves que ens vam trobar en el muntatge, que és quan ens vam encallar de cop, perquè quan vam posar la música damunt de les imatges, allò no avançava ni a tiros. Bueno, me'n recordo el primer visionat que va ser sobretot el segon, perquè el tema està molt estructurat. Però no m'ha explicat una anècdota del primer videoclip, que és una cosa molt important de guió i que es va endur una gran decepció, que pots explicar, Martí. Bueno, que la meva idea de guió del primer clip era exactament al revés. No sé si us heu fixat que el primer que surt és una gota d'una sonda, amb super primer pla, que tira enrere. No cau, fa fup, així. És la primera imatge que surt. Doncs tot el clip anava al revés. És a dir, començàvem amb la noia plorant. Començàvem amb una llàgrima que pujava, en comptes de baixar, i llavors entenies que anava al revés, i veies a partir de la mort de la persona que entrava a urgències com arribava. I després seguien els clips d'on venia. O sigui, tenia molt de sentit narratiu. Però... Això era molt de les teves... De les meves molles. Bueno, del teu material. Però ens en vam adonar, o us en vau adonar... No, es va fer, està muntat així. Hi ha un muntatge així al revés, i ells no els semblava que... Era una patacada, perquè... Com a idea de guió era boníssima, m'encantava. Clar, tots ho vam llegir i vam flipar, però vist era molt terrible. El moment dramàtic de la cançó coincidia amb el moment de passadís. Era un anticlímax. Era anticlímax i van decidir tirar-se a lo comercial. Totalment. Massa bé, ja ho heu vist. En Martí va enfadar molt. No, una mica de braca, hòstia, tios. I ja està. I a més era blanc i negre. Bueno, hi va haver les versions. No, però... I existeix la versió en blanc i negre, i càmera enrere, l'haguéssim pogut portar perquè hagués estat divertit. I haguéssim pogut votar. I estic segur que haguéssim votat l'enrere. Però bueno...
És igual, no. És una de les coses típiques que normalment no s'expliquen i que és molt xulo de veure com el que arriba al final és... Sí. El que està clar és que ells, com a part de la filmació, etc., que va tenir les seves anècdotes i les seves coses complicades, el moment com difícil va ser el moment de muntatge que us trobàveu amb això. Sí. Sobretot això es veu en el segon, perquè el que vas marcar tu des del guió me'n recordo, i que teníem molt clara que en teula havia de coincidir amb la tornada de la guitarra. Això és com un símbol que el representa ell en tots els videoclips, però això ens marcava molt una estructura partida per 3 parts de teula. Llavors aquí ens vam trobar uns problemes també de com fer les morts tragicòmiques sense ser ridícules. Clar. Perquè això també era un perill i està al límit en moltes. Això a l'arbre... Jo trobo meravellós. A mi m'agrada molt. I amb això també... És un humor molt català. Us he portat un vídeo que ens va servir per desbloquejar-nos. Rural. Que és un tros d'un capítol d'altres que us presenta. Em sembla que va molt en sintonia amb la nostra manera de narrar i de muntar aquesta segona part. Sí. Come on, come on. Snap it up, snap it up. Get over there. Come on, get on the truck. Snap it up, snap it up. Get over there. What is it? Why is everything so fuzzy? It's like dust on my eyes. How could that be? Hey, I can't close them. I can't move anything. I can't feel it. I'm paralyzed. Maybe if I concentrate. Històrica, no? De la mort com si l'haguessis pintat. És bastant absurd, Sí. però alhora estàs totalment dins en tot moment. I us posaré només el fragment final, o sigui, l'home es queda paralític i tothom es pensa que ha mort. Llavors aquí ja està la mort. Well, there they be. It must be a sheet. They put a sheet over me. And I've been asleep. Or passed out. This is the other guard, huh? Yeah. You gonna give me a burial certificate on all these now, Doc? Hey, here. That's the coroner. They're uncovering it. All but the one from the New York convertible. Give you a death certificate on him if you want. Anytime. This is the coroner. They haven't looked at me yet. They can't have. As soon as they move the sheet, I'll tap. It's quiet. They'll have to hear. They'll have to hear. They'll have to see. Any word on the New York fella yet? Not yet, might hear today. Let's look at it. Come on, I'm ready. Now. What is it? What is it? It won't move. I can't hear it. It doesn't feel like it's moving. What's the matter? I can't move it. Chest crushed. Extensive internal injuries, probably. That steering wheel must have crushed him. Yeah, there's a bad condition at the base of the skull where the spine makes its entry. What's wrong? I'm trying. I know I am. Now when it could save me. No, I'm lying on it. They moved it. I'm lying on it. I can't move it now. I'll never move it now. Oh, don't go look at me. Take my clothes. Do something. Don't leave me. Jesse. Alan? Look at here. What is it? Look at there in his eyes. Never seen that before. Like it was a tear. Man, it is tears. He's crying. He's alive. Hurry and get blankets while I get my bag. It's all right. Somebody check. Don't worry, fella. We know. You'll be all right. We'll take... Bueno, a mi aquest capítol em sembla un clar exemple de que el realisme és una cosa que va fora. Vull dir, el realisme està dins de cada peça.
I aquí pot ser fet amb uns codis passats de moda o digue-li com vulguis, però jo crec que tota persona quan està en aquesta escena sent l'ansietat total i l'alliberament quan hi ha la llàgrima. Que per cert, la llàgrima està allà. Explica de la llàgrima, com va anar de la llàgrima, que va ser un moment... De la llàgrima teníem molts dubtes de com fer-ho, perquè el que sabíem és que volíem un plor totalment real i emocional i teníem diverses candidates i al final li va tocar a la Marta, que és amiga nostra, i va ser un moment de deixar-la sola allà amb el cuscó i la càmera i s'ho vam muntar ells i no sabíem què havia passat fins que vam mirar a la nit el material i bueno, hi ha 5 minuts de llàgrimes brutals, però crec que aquest moment és puríssim i no sé, això sí, crec que coses com aquestes és molt difícil de... És que és guai la cosa aquesta d'escriure en un paper, no? Hi ha una llàgrima que baixa d'un ull. Sí, però és molt poètic, no? I és molt bonic, però després de filmar-ho, no? És quan et comences a trobar en les dificultats, no? Que significa fer això d'una manera ben feta o crear un material audiovisual que sigui prou viu o prou autèntic com per representar el que nosaltres creiem que s'ha de representar, no? Que en aquest cas era la música. Realment allà hi ha emoció. Sí, és doncs això. Sí. Igual que en el segon videoclip hi ha aquesta cosa més tragicòmica, diguéssim. També tu menges. Per exemple, a mi ens va costar molt imaginar com fer l'atropellament del tractor, perquè sembla una cosa molt òbvia. I el tractor... Ara s'ha vist el truco, quan he vist això de Hitchcock, com està copiat. No, està copiat un altre que tinc aquí. No. O sigui, realment, el que portava el tractor era el pagès de Guissona. Sí. I realment l'Ildo estava cagat de por, perquè la roda li parava a 2 pams de la cara. Jo no hi era aquest dia. Però crec que fer-ho d'aquesta manera, que si us en recordeu és un muntatge paral·lel de roda aproximant-se, mirada del Dildo, la roda s'aproxima més i la mà que s'encongeix. I el pitxo. Sí, és una forma poètica que no necessita de grans artefactes per explicar el mateix i segurament d'una forma molt més emocional. O sigui, sentint més la sensació que sent l'atropellat i no que no veient l'escena des de fora. I això ens va servir molt aquest tipus de llenguatge. I també un altre, que us posaré ja pararé, quan vulgueu, que és una cosa de cine soviètic, de l'Eisenstein. Aquí s'ha mort un revolucionari i estan tots molt afligits i veureu com de cop esclata la revolució. Bueno, ja està, però és una evolució increïble, són mans i cares i com la tensió es va acumulant a la mà i s'acaba esclatant. Aquesta cosa del muntatge, no? De crear una tensió amb un muntatge molt clàssic en el fons, no? Això no és clàssic. Bueno, clàssic em prefereixo... Era clàssic dels anys 20, però ho va deixar de ser. Ja, ara ja ha deixat de ser. És un llenguatge que... Sí. No, però vull dir, amb això vull dir que si haguéssim tingut 2 milions d'euros per fer aquests videoclips... Què hauríem fet? Potser hi hauria hagut dobles i sang i fetge. No, jo no ho he deixat, però... No ho sé. Però la limitació de recursos també implica intentar buscar solucions. Jo crec que hauríem, en comptes de fer Skypes, hauríem fet trobades a Nova York, saps? Ens hauríem gastat la pasta per això. Perquè això està fet, com a un equip de 5,
Això està fet entre 5 persones. La Júlia Buscó, càmera, direcció i muntatge, i la Júlia Lozada i la Clàudia Robert, producció. Pressupostos superajustadíssims, Llavors... pagant lo mínim i malauradament, no és una cosa que em volem fer... No, i ara estic dient això com si quan hagués vist això m'hagués il·luminat. Mentida, bueno, vull dir, això ho tenia al cap i va ser una cosa del moment, com ho farem això? I, bueno, ja està. Sí que realment ens trobem això que pel tipus del projecte i del món on estem, doncs, bueno, no tenim molts diners per destinar a coses, però crec que això és una limitació que és positiva, no? Que et fa pensar més i està demostradíssim que els diners no fan la creativitat, o sigui que la majoria de pel·lícules cares són molt més dolentes que les pel·lícules barates, vol dir que alguna deu haver-hi d'això, no? Vull dir que pensar molt fa més bones pel·lícules que tenir molts diners. I en això... també, la veritat és que valoro molt de la teva trajectòria com a grup i tal. Gràcies. No, és que sempre hi ha ganes d'explorar, permanent. Amb tot disc, amb tota caràtula, amb tot vídeo, i això, i ara la trilogia, però abans d'això ja havies fet una animalada bastant gran. Que quan li vas ensenyar a la discogràfica, que va... Bueno, no sé, explica-ho tu. Bueno, està bé unir-ho perquè no sé si us heu fixat que en aquesta trilogia hi ha com un llibre que apareix molts cops, que és un llibre d'en Kerouac que es diu Els pòtols místics, traduït per en Pedrolo, que és... Molt mal traduït per Pedrolo. Traduït per en Pedrolo. Molt mal traduït per Pedrolo. És un llibre que es diu The Dharma Bums, no? Sí. I que té dues traduccions, aquesta que es va esgotar ja no existeix, i aquesta... Això és un altre dels encàrrecs que, bueno, encàrrecs que et vam dir, no? I havíem d'aparèixer nosaltres morts, havia de sortir en teula i havia d'haver aquest llibre. O sigui, imagineu-ho. Això van ser els ingredients. I no saps quina música. Unes coses superclares, no? Aquest llibre, aquest senyor i... Perquè jo sabia, ja havíem discutit algun cop perquè ell diu que la traducció les traduccions d'en Pedrolo eren molt dolentes perquè estaven fent en diccionari. No pel diccionari. No pel diccionari. Perquè estaven mal fetes. Sí. I jo considero que, no hi entenc si la traducció és més bona o dolenta, però jo sempre he llegit Kerouac traduït i aquesta de Pedrolo m'encanta perquè ja m'agrada com escriu en Pedrolo i a més després es va fer una altra traducció que el títol va ser Els sonats del Dharma o Els pirats del Dharma i evidentment Els pòtols místics és un títol molt millor, superior, i amb això discutíem molt i vaig pensar, ja havíem fet un videoclip a partir d'aquest llibre i vaig pensar, doncs aquest llibre que passi d'aquell videoclip al nou, que era un videoclip del disc anterior, i que ja que no li agrada que s'espavili. I així es va quedar com unit. Que això és una cosa que ara, quan parlem i fem coses, em dono compte que sempre estem com girant al mateix cop, al mateix lloc, perquè ara hem fet un festival de música, que no és pas per fer propaganda, però que de veritat que no és per això, però que el fem en el bar de la trilogia, l'escenari, la localització de l'últim videoclip que hem vist abans, passa en aquest lloc i farem uns concerts aquí, o sigui, és com una mena de performance ja, i ell serà el presentador del festival, la persona que anirà, l'speaker que anirà presentant els grups que anirem sortint, que serem... Que això és la versió reduïda del projecte que se'ns va acudir quan vam trobar el lloc, perquè el lloc era tan guapo que vam decidir fer una sèrie. Una sèrie que passés allà. Que això si algú que tingui... Si algú té molts diners, no molts, contactes... Lo just per fer que hem quedat que no calien molts diners. Ah, sí, exacte, això sí. Però sí, ho he explicat molt bé. És a dir, a ell li agrada molt Pedrolo i llegeix Kerouac, traduït per Pedrolo, i li agrada molt, més que res perquè és més Pedrolo que Kerouac. I aquest és el problema de la traducció de Pedrolo, de Kerouac, que hi posa més de la part seva que de l'original. I això no s'ha de fer. No, és que m'agrada més Pedrolo que Kerouac. Ah, exacte, llavors és per això. Bueno, en tot cas... Estàvem parlant de dels formats. Això, que el que sí que intentem és fer unes... És que ja no pensem en videoclips, pensem en peces que estiguin en paral·lel o en contacte en la música i li donguin com una altra
com un altre punt de vista, una altra visió, no? També hem fet algun cop videoclips més estàndards de playback i això, però són molt pocs, diria que potser un, i és a causa d'això que us ensenyarem ara. Ens van encomanar un videoclip per una cançó de La figura del buit, que és un disc que van fer el 2013, crec, o 13. És una cançó així senzilla, 2 minuts i mig o 3, que és bastant clàssica, no és un hit, és una cançoneta, no sé, una cançó. Està bé. Està bé, és igual, és una cançó, no sé com explicar-la, que parla d'una emoció, no parla de viure, de passejar, de conèixer gent, que és bàsicament del que parlen totes les cançons que faig. Total, amb l'Artur vam dir, hosti, tenim 500 euros per fer un vídeo, anem a fer alguna cosa guapo, i jo just acabava de llegir aquest llibre dels pòtols místics i estava molt amb la cosa aquesta de fer excursions a la muntanya i de fer el penjat, que és una cosa que m'agrada i que quan veig escrita per algú que és més savi que jo, doncs em fa molta gràcia veure. Total, que vam dir, doncs fem això, fem una mena de performance, excursió, i fem un videoclip així, d'una mena d'excursió que expliqui la cançó. El problema va ser que les coses tenen el seu tempo i saps aquests moments de vegades als videoclips que comença, que hi ha el so directe, que fan alguna cosa, alguna acció, com comença i després ja comença la cançó i ja està, no? Com la introducció. Doncs va resultar que la introducció era impossible d'aturar, feia el seu propi trajecte i va ser molt més llarga la introducció que la cançó, perquè la cançó necessitava molt poc per explicar-se. En canvi, la introducció era superimportant. Total, que vam fer el videoclip com nosaltres crèiem que havíem de fer i ens hi vam esmerar moltíssim. A més, l'excursió va tenir moltes anècdotes perquè vam anar a un parc natural, vam encendre un foc que no havíem de fer, vam dormir i que no hi havíem de dormir. Vam fer una sèrie de coses, no anàvem preparats per la muntanya perquè anàvem com uns penjats i feia fred. Va ser un parell de dies èpics i molt divertits. I vam muntar aquell material amb l'Artur i quan el vam tenir acabat durava 12 o 13 minuts i vam dir uah, que és la peça perfecta i la vam enviar amb tota la il·lusió a la discogràfica i saps allò que estàs esperant que es baixin el WeTransfer per saber que ja ho estan visionant i a les 9 del matí rebo una trucada què, ja ho has vist? Que sí, ho he vist. Clar que ho hem vist. Per què us heu pensat? Què us heu pensat que esteu fent? Això és impossible, s'has de vendre, això és impossible que t'ho passin a cap tele. Si les teles ja no passen videoclips. Això és més fidel al que nosaltres fem que qualsevol videoclip que poguéssim fer. Cal dir que ells tenen gran raó, si no estic criticant gens el punt de vista perquè ells intenten vendre discos i vendre concerts i és molt difícil fer això. Però clar, és aquí on es creuen coses que per mi són superimportants, no? Què significa vendre's i què significa l'obra, no? En quin punt està, que és una cosa en què tothom es troba. Tu deus trobar 1000 vegades, vosaltres us trobeu 1000 vegades i nosaltres ens trobem, no? I que crec que per això estem en aquesta xerrada avui, perquè normalment la balança cau cap a el que creiem que és important fer, no? Que és ser fidels a la idea. Total, que vam haver de fer un videoclip a canvi que fos normal, però el que jo em vaig negar és fer un altre videoclip per la mateixa cançó, o sigui que vam fer un videoclip per una altra cançó. O sigui que vam fer 2 videoclips per 500 euros, dels quals no han arribat a funcionar cap dels dos, perquè el segon ja el vam fer cansats i ja no teníem energia. Però el primer ens ha donat moltes alegries i crec que està ben... El vau passar al Festival de Cinema? Sí, ens el van seleccionar en un festival de cinema i, bueno, té la seva conya. Si ho voleu veure, ara que m'ha explicat l'anècdota, doncs vinga. Poseu-vos-hi tranquils, Tu no l'has vist mai? No. Doncs ara et tindràs el llibre.
Ei, tu, que no s'acaba l'aire,
perd mai el temps, que aquest sempre es guanya. Ei, noi, la vida no és un pols, és fàcil d'enganyar-te, no saps respirar sol. Sí, va, apaga ja la ràdio, quan els diners s'acabin, de què coi parlaran? Oh, sí, jo vinc allà on em portis tu, posem-nos dins de l'aigua i no pensem en res. Ei, estira't aquí al sol, fumem un cigarret, sents com refila l'òliva. Oh, que dolç és aquest aire i que amarga aquest tabac, que som uns seguits meu. Aquestes muntanyes ja eren aquí quan jo tan sols era petit prop de pit. Oh, les aigües que baixen el riu on nadem eren dins del mar i jo n'era un peix. Oh, tindré tantes coses que no hem pogut ser, ara som parletes dins del femer. Oh, les coses més petites atrauen les pors i les més immenses m'enxampen el cor. Oh, les coses més petites m'enxampen el cor i les més immenses atrauen les pors. Curiosament cap festival de videoclip ens el va seleccionar, que sé que no he fet. No, realment, clar, és difícil que la gent dediqui tant temps, no? Quan els vídeos, els stories d'Instagram poden durar 14 segons, els vídeos de l'Instagram 1 minut, els del Twitter 47 segons, els del Facebook no sé què. Fer vídeos així no és el... Però jo crec que és el vídeo perfecte per la cançó. En aquell moment ho era, o sigui, ara li pots veure mil coses, mil defectes, però quasi que li veig més a la cançó que al propi vídeo. Vull dir que reflexa un moment i un estat i una emoció que per nosaltres era allò, la cançó era allò en aquell moment. I una mica això és el que intentem fer. Cada cop una mica millor, però... Oh, no sé. Una. No sé si
preguntar alguna cosa o... Sí, no ho sé. Tu tens ganes de preguntar alguna cosa? Sí, què? No, jo he flipat, hòstia. Brutal. Que bonic. No he vist el llibre, per això. No, el llibre està dins de la ment. Ja, has vist el te? No, si algú té... No d'això, en general, crec que ja més o menys nosaltres ho tenim tot dit. Si voleu preguntar coses concretes de la vida... Si no, seguirem... Amb les cerveses també podem preguntar. També, si voleu, ho donem per finiquitat. Però de vegades surten temes més curiosos, no? Sí. Quan la gent te preguntes. No. No? Doncs... Estem disposats, Doncs res, moltes gràcies per convidar-nos. Sí? Perdó. Jo tenia una pregunta referent al color i als filtres d'imatge. No sé si amb això hi havia alguna mena d'idea o què, perquè és que tu has vist dos vídeos que fa l'Artur i que vosaltres és el mateix estil. No sé si això té alguna mena de sentit o què. Això forma part de l'exploració permanent. Aquest videoclip d'ahir, em sembla que el va fer amb una Panasonic T2. Amb una mitja, sempre investiguem bastant amb el format. L'Artur es va inventar un sistema de posar una mitja especial que va trobar, que filtra la llum i per això tots els blancs queden suavitzats. I fan aquests destellos. Una mitja que vam comprar als anys 70 per eBay en una dona que se'n venia a França, crec que era França o Bèlgica, un tipus de mitges que ell va estar mirant que ja s'utilitzaven a les pel·lícules així als anys 70 amb càmeres de 16 mil·límetres i de 35 i vam buscar els models concrets. Sí, exacte, que es feia posar el filtre de la mitja. Això és un mètode que utilitzava molt el cine clàssic de Hollywood. Sí, també. Com les grans actrius feien el pla seu amb un filtre i quedava tot suavitzat, tenint la pell. Sí, fa aquesta cosa de... I llavors, en el cas de la trilogia, no és exactament el mateix, perquè són unes altres càmeres, que està gravada amb una A7 II i amb una Tomoshogan, és a dir, una càmera super senzilla, però ens vam buscar uns filtres que també li donaven una textura estranya a la imatge, i després l'Artur, que és el que va ficar-se més amb el color, va treballar, i crec que fa que tingui un look tota l'estona estrany. I la imatge té un pes. Sí, moltíssim. Els primers potser no s'ha acabat de veure del tot bé, però quan ho mires aquí tenen un pes. La imatge cada cop que surt en teula, diguéssim, impacta, saps? Amb això ens hi mirem. I és una investigació permanent, ja veurem cap on ens porta això. Potser tenim una altra cosa, però no sé si vols passar. Sí, bueno, potser ja quedaran saturats. Deixem-ho? Alguna pregunta més? La influència de l'Albert Serra, poder. Home, això sense voler. Sí, aquesta influència és que ens agrada. Sí, però no és tant que... Home, clar que m'influència, sí. Per mi hi ha la mateixa influència, en el cas de la trilogia, la mateixa influència de l'Albert Serra que de David Lynch i que Hitchcock. Vull dir que són tot de coses que crec que tenim al cap, que ens agraden i et surten en el moment de prendre decisions estètiques, no? Sí, més que referents estètics o així, sí que, per exemple, l'Albert m'ha influenciat molt perquè són les pel·lícules que més ha viscut en com treballa ell amb l'equip. I aquesta cosa de família, que això dèiem abans, que sempre això ell ho té molt, no importa quin tipus de professional ets, no? Agafar el millor director de fotografia o no sé què, no. Interessa que agafis persones que a tu et semblin interessants, no? I crear un equip de gent que tu creguis que són els més guais, la gent més ben parida que pots trobar. I això ell ho fa molt bé. Després pot ser un dèspota o pot saber conduir el rodatge per ell on creu que ho ha de fer, però sempre ho fa amb una idea que després influeix en la pel·lícula. Nosaltres potser no fem tant això, però sí que intentem fer equips molt sòlids, saps? O sigui... Sí, l'elecció dels actors tampoc era... Sí, triar persones, triar gent que creus que... A la Marta mai l'havíem vist plorar, però sabíem que ho faria bé. Exacte. O en Teula mai l'havíem vist darrere una càmera, però ja sabíem tots que ho faria bé.
perquè és boníssim, és que no... O, per exemple, el Martí no havia fet guions de... Ja ho sabíem que ho faria bé perquè és el Martí, saps? Ningú va dir, ja, però què has fet? O quan els hi hem encomanat vídeos, ja, però anem a mirar què han fet, no ho fem mai, això. Pensem, què hi són? Són l'hòstia, doncs aquests tios segur que ho fan bé. Perquè nosaltres amb la música fem el mateix, tampoc que sé tocar la guitarra, jo. Vull dir que no importa això al final, importa que tinguem idees i fem coses. Però sí que ens influencia la gent que fa coses que ens interessen, ens influencien innegablement. Algun altre? Cervesa. No, fem una birra i xerrem. Gràcies.